La factoria lúdica i de l'enginy, que cada Nadal reuneix centenars de famílies a Figueres, s'ha reinventat en aquest any de pandèmia. Del 27 al 30 de desembre s'han ofert diversos tallers i actuacions en streaming des del canal de YouTube de l'Ajuntament de Figueres. Han estat un total de 10 propostes, com ara construccions delicioses, un cotxe propulsat amb un globus, la combinació de màgia i química, tallers de titelles i de fanalets, creacions amb fruites o galetes sense sucre. Totes aquestes propostes, retransmeses en directe des de l'Escola d'Arts Escèniques Acting i amb interacció amb el públic a través d'un xat, també es poden veure ara en diferit. Ens veiem aviat i esperem que l'any que ve en podem gaudir plegats un altre cop de forma ja potser presencial. Exacte. Doncs gràcies, una abraçada. Que vagi molt bé.